tindre la major normalitat possible i oferir la major quantitat de serveis amb totes les mesures de seguretat. És la màxima de les biblioteques de la Universitat Politècnica de València per al nou curs. A dia d'avui estan oberts el préstec i la devolució de materials, el préstec i devolució de portàtils i l'accés a les sales per a consulta. Això a totes les biblioteques de tots els campus i a les biblioteques de centre. Actualment no pots agafar un llibre directament de les prestatgeries de les biblioteques de la UPB. Primer, has de buscar-lo al polibuscador i demanar cita amb policita per anar a recollir-lo. Els llocs d'estudi estan reservats exclusivament per a la comunitat universitària. Hi ha aforament reduït a fi de complir la distància de seguretat i no fa falta demanar cita prèvia. Vens i vas al mostrador, al taulell de préstec de la biblioteca que has triat, això sí, sempre amb el teu carnet o amb el tuit al mòbil, i aleshores te prestarem un lloc d'estudi. És molt important que quan acabes d'estudiar tornes al taulell de préstec per tal que eixe lloc d'estudi que deixes aparega com espai buit al registre de la biblioteca. A la biblioteca central, de moment, s'ofereix una sala d'estudi, nombre que s'anirà ampliant segons la demanda de l'alumnat. Aquest temps de pandèmia comporta unes limitacions a les biblioteques de la UPB. Sí que hi ha una sèrie de coses que no es poden fer encara quan vens físicament a la biblioteca. Una d'elles és anar a les prestatgeries a agafar els llibres, una altra és utilitzar en aquelles biblioteques que ho tenen les màquines d'autoprèstec, que no estan disponibles, i tampoc tenim, per raons de seguretat, les cabines d'estudi en grup no estan disponibles. La devolució dels llibres també s'ha de fer amb cita prèvia a través de policita. En les biblioteques de l'UPB, l'ús de la mascareta és obligatori. Has d'utilitzar el gel desinfectant que trobaràs a l'entrada i s'han restringit les zones de circulació. Tot per la teua seguretat, que és la de tota la comunitat universitària.